Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i en aquesta ocasió vull parlar d'un tema que a mi m'interessa bastant, m'apassiona, que és el tema de la immunitat natural. Primer m'agradaria aclarir que no sóc metge ni tinc coneixements mèdics, però sí que m'interessa, m'informo, provo, experimento, intento aprendre, no?, de com funciona el nostre cos, que un amic diu que és com un Rolls Royce, no?, de perfecte, com ens el podem cuidar i com podem intentar doncs, estar el més sants possibles. Llavors aquí, just en aquest context de pandèmia que estem vivint ara, aquest tema de la immunitat natural és una cosa que em crida l'atenció, no? I m'agradaria veure doncs, què hi ha aquí. Llavors, en aquest vídeo us vull explicar un punt de vista que exposa en Geert Vanden Bossche, que és un científic, no? És una persona que està treballant en el món de les vacunes, ara veurem, i que, doncs bé, ell aboga per una altra manera d'afrontar aquesta pandèmia que estem vivint, d'una altra forma, tenint molt en compte la immunitat natural. Ara us ho explico. Dir-vos també que aquest senyor ha tingut moltes crítiques, moltes, de metges, de científics, de gent dient que el que està dient no té cap sentit, que no té cap ni peus, que no ho demostra. En fi, ho dic perquè, com tot, en aquest món no, té dues bandes i cal estar atents a les dues bandes. Hi ha una part que, doncs ja us dic, ressona molt amb mi i per això us la vull exposar. Geert Vanden Bossche és un belga que es va llicenciar en Virologia, no?, a la Universitat d'Alemanya. Ha estat treballant en diverses empreses de fabricació de vacunes, amb la qual ell ja diu que no és antivacuna. Ha estat també amb la Fundació Bill and Melinda Gates, que és una fundació del Bill Gates que treballa també per diferents causes en aquest món. I ha estat també treballant en la coordinació de la vacuna de l'Èbola. Està ara també treballant actualment, segons diu ell. Per cert, matitzo, en aquesta presentació, al final de cada slide hi ha el link d'on he tret la informació. Tot el que està entre cometes és frases tretes textualment del seu web, del web del Vanden Bossche. O sigui que jo simplement faig una traducció amb el meu nivell d'anglès, però no soc traductor. Per tant, simplement el que veig és explicant una mica els textos i que qui vulgui us recomano que aneu a la font. Hi ha la pàgina web aquesta de Voice for Science and Solidarity.org, és on trobareu tota la informació detallada dels seus arguments i dels seus punts de vista. Llavors, aquest home va fer, el 6 de març del 2021, va fer una carta oberta que té publicada al seu web, que la trobareu, aquí us he posat l'enllaç també, en el qual diu o exposa el seu punt de vista de per què creu que és un error fer una vacunació massiva, sobretot ell parla això de vacunació massiva a totes les edats enmig d'una pandèmia. Perquè el que diu és que això el que està creant més problemes que solucions. Ell ja diu que no està en contra de la vacunació, però ell el que diu és que els anticossos que produeix el nostre sistema immune poden ser considerats com antiviral antibiòtics, que realment són capaços d'afrontar la majoria de virus respiratoris com aquest que estem ara tenint entre nosaltres, el SARS-CoV-2. També diu que com més variants infeccioses surtin, és a dir, ell diu que a través d'aquesta vacunació induïda que es fa a la població, el que fa és que el virus s'obliga a que muti a variants més severes i més infeccioses per poder escapar precisament de la immunitat que s'estan injectant a través de les vacunes. Aquest és un dels seus principals arguments que diu. Llavors, per tant, ell el que deia és que realment anirien apareixent variants i variants i cada cop més infeccioses. Sembla que això és el que està passant ara amb la Delta, l'Omicron, i a veure quin abast té aquesta Omicron o si n'hi haurà més. Per tant, aquest home fa aquesta carta al març del 2021, segons ell diu no ha tingut resposta, ja us dic que la comunitat no està gens d'acord amb el seu punt de vista. Llavors, de tots els articles que publica, perquè a la web veureu que n'hi ha infinitat, n'ha publicat molta de la informació, moltíssima, i entrevistes i vídeos, us recomano que qui estigui interessat s'ho miri i s'ho escolti, per crear-se la seva opinió i veure el seu punt de vista, m'ha cridat l'atenció, per lo d'acord que estic amb aquesta frase, d'un article que va fer que diu l'única cosa per la qual has de lluitar és per la teva salut. Llavors, per mi aquesta frase m'encaixa molt, a mi en el meu cas, estic parlant del meu cas, perquè realment crec que nosaltres podem fer diverses coses. Què diu en aquest article? Diu que això que us deia, que vacunar de forma massiva, torno a dir, enmig d'una pandèmia, el que fa és que aquest virus se li posa molta pressió immunitària, per tant, ha de mutar per escapar del sistema immunitari de les persones. Per això ha d'anar traient noves mutacions. Ell diu que la Covid-19 és una malaltia, diu que no és una malaltia de les persones sanes.
persones que estan en bona forma de salut, no? I que tenen el seu sistema immunitari d'una forma correcta i saludable, poden fer front a un gran nombre de virus respiratoris, sense cap problema. Llavors també diu que la gent, que el propi sistema immunitari és capaç de respondre, no només està protegit contra la malaltia, sinó que a més es pot prevenir en molts dels casos la infecció o el contagi a altres. Diu molt clarament que mai s'ha de deixar que ni res ni ningú ens interfereixi en el nostre sistema immunitari. Perquè precisament el que s'està fent, i ell diu això, que amb aquestes vacunes que s'estan injectant el que s'està fent és suprimir o debilitar el nostre sistema immunitari propi, que portem ja que cadascú de nosaltres tenim. Torna a dir que està parlant sempre de persones sanes, que no tenen malalties secundàries o que tenen malalties que evidentment el seu sistema immunitari no està responent correctament. Sempre fa referència a persones sanes, que per sort és la majoria de gent. Llavors, el que diu és que els anticossos vacunals, que arriben a través de les vacunes, el que fan és suprimir la nostra immunitat innata, la que tenim pròpia. Llavors, també diu que aquests anticossos vacunals van perdent l'eficàcia contra el virus, i que, a més, s'ha vist que no poden esterilitzar el virus i, per tant, evitar el contagi i, per tant, contribuir a aquesta immunitat de grup que tant se'ns parla. Recordo, torno a dir, que aquest és el seu punt de vista, que en contraposició a el que seria el sistema immune innat, que sí que pot fer front. És a dir, un sistema immunitari que passes la malaltia, desenvolupes uns anticossos propis, innats, o sigui, del sistema innat, els que tu has desenvolupat al teu cos per fer-hi front, i el que diu és que això et garantirà també que puguis fer front a altres variants i altres situacions i altres malalties o altres problemes. També parla dels nens, un tema espinós i complicat. Llavors, el que diu és que també vacunant els nens amb aquests anticossos vacunals també el que es fa és afectar el sistema immunitari que tenen. Llavors, diu que si s'aplica la vacuna als nens, poden tenir eficàcia contra el que és la malaltia de la Covid-19, però no contra la resta d'altres malalties que els nens són capaços de fer front sense cap problema amb el seu sistema immunitari, encara poc desenvolupat, però que sí que ja són capaços de fer-hi front. Llavors, el fet de suprimir aquesta immunitat innata, el que pot portar és cap a malalties autoimmunes dels nens. I llavors ell acaba dient una afirmació molt categòrica que realment no té sentit i no s'hauria de vacunar els nens amb aquestes vacunes. Ja us dic que té altres vídeos, n'he vist, estic gravant això el dia 6 de desembre del 2021, ahir just va publicar un vídeo amb una entrevista on parla molt més extens del tema dels nens. Per qui estigui interessat pot anar allà i accedir a aquesta informació. També parla de la gent que ja s'ha vacunat. Llavors, diu que el fet de suprimir aquest sistema immunitari propi innat en les persones ja vacunades pot portar problemes a afrontar diferents malalties, no només la Covid-19. Ell diu que s'haurà d'abordar una estratègia diferent per abordar aquestes malalties en aquest col·lectiu de gent vacunada. Trobo que és una afirmació que té el seu pes, jo la deixo aquí només dita. També parla d'anar afegint aquestes dosis de reforç, que el que fa precisament és anar disminuint o anar posant pressió en el sistema immunitari propi i encara fa que, segons ell recomana realment, no aplicar-se aquestes dosis de reforç, perquè el que fan és encara afectar més, posar més pressió al sistema immunitari de les persones ja vacunades. Llavors, fa 3 punts al final, un dels quals és el que a mi m'ha ressonat més, respecte a la gent no vacunada, gent que encara no està vacunada. El que diu és que, segons la seva recomanació, és continueu sense vacunar-vos la gent que encara no ho ha fet. I aquest segon punt és el que a mi més m'ha cridat l'atenció i és el que jo més em ressona amb la meva visió que tinc de la salut en general. El que hem de fer és tenir cura, el que s'ha de fer és tenir cura de la nostra immunitat. Què vol dir tenir cura de la nostra salut? Diu people, la gent ha de perdre pes, si és que té sobrepès, s'ha de fer exercici, s'han de prendre vitamines, suplements que estimulin el sistema immunitari innat, el sistema immunitari propi. És a dir, tenir una vida sana i un estil de vida sana. Diu que ara és l'hora de fer això i que realment estar en aquesta situació i sense tenir malalties secundàries o altres problemes de salut greus és una manera d'afrontar el SARS-CoV-2 amb totes les seves variants i tot el que pugui anar evolucionant aquesta pandèmia.
I per últim, el tercer punt, el que està parlant, que aquí jo tinc una mica més de dubtes, a mi em genera, no? Que és el fet de dir que fins i tot encara que tinguis malalties que no et vacunis, que encara el que fa és suprimir més aquest sistema immunitari. Ell el que diu és que el que s'hauria de fer realment és evitar l'exposició a la gent que realment té problemes immunitaris, no? Evitar l'exposició en entorns amb alta càrrega vírica, o també diu de tractar-ho després amb altres medicaments, no? Que puguin combatre la malaltia, però no a través de la vacuna, que el que fa és debilitar encara més el sistema immunitari. Us torno a dir que aquesta és la visió d'aquest senyor. I al final posa unes conclusions d'aquest article. Recordo, això és un article que està a la seva web. Diu, la ciència ens diu que la immunitat natural i no la que està induïda a través de les vacunes és la que ens protegeix, en general, de qualsevol o de la majoria de malalties. No? Llavors diu que no ens preocupem tant, no, d'amb qui estem en contacte i qui no, perquè això el que porta és a discriminació, si vacunats, si no vacunats, sinó que l'important aquí és com ens podem protegir nosaltres mateixos. Aquesta és la qüestió clau, segons ell. No? Com no podem evitar tota l'exposició, però sí, diu ell, no? Intentar que les persones que siguin més, possiblement que es puguin afectar, no? Doncs que puguin estar el menys exposades possible. I, per últim, aquesta frase, que és la que a mi m'ha agradat més, no? Diu, l'única lluita que hem de tenir és la lluita per la teva salut. No lluitar contra altres persones, si vacunats, si no vacunats, sinó la lluita per la salut, per la nostra salut. I ell diu no vacunant-se. És l'exposició que fa ell. Vale? Al final fa una frase, no? Que diu que en calma, keep calm, anar fent, i acaba amb aquesta frase, no? Que diu que la força es troba en la serenitat. Ja us dic, aquest és un article, aquí baix teniu l'enllaç perquè el pugueu llegir i rellegir, potser en traieu altres conclusions, però a mi la part que més m'ha sobtat és aquesta, no?, d'algú que diu que nosaltres també podem fer coses, que és tenir el nostre sistema immunitari el més robust possible, cuidar-nos de la nostra salut, cuidar per nosaltres, vetllar per nosaltres, i així contribuïm també a aquesta immunitat grupal que, doncs, ell diu, a través dels anticossos vacunals, això no es pot garantir. Torno a dir, és el seu punt de vista. I per últim, poso aquí unes reflexions que m'han sorgit després de tota aquesta revisió. No? Perquè des de salut no se'ns explica com potenciar el nostre sistema immune, no? Jo en parlaré, faré un vídeo de les pràctiques que jo faig servir per reforçar el meu sistema immunitari. Això cadascú pot saber si li interessa o no, o si pot fer-ho o no, però es poden fer coses. Per què no provar una estratègia de vacunació selectiva amb les persones que realment tenen problemes de salut? Com diu ell, evitar una vacunació massiva a totes les capes d'edat. Això és el plantejament que fa ell. I acabo amb aquesta frase que a mi sempre en altres contextos sempre m'ha agradat, no? One size doesn't fit all. És a dir, una talla no va bé per tot. No? Aquesta estratègia que s'està aplicant ara, igual per a tothom, cal veure si és la més idònia. Acabo amb això. Jo només dic que soc partidari d'una salut conscient, d'una salut que nosaltres siguem responsables i corresponsables nosaltres de la nostra pròpia salut, no? I per això aquest hashtag de salut conscient i aquesta frase que jo combrego totalment, que és que nosaltres som responsables de la nostra salut. Perquè tingueu aquí la informació, investigueu més i us creeu també la vostra pròpia opinió. Moltes gràcies per la vostra atenció.